Molt bon dia, Cube, com anem? Bueno, espero que tingueu molta energia perquè avui ens espera el vot del dia. El vot que farem avui serà de dos blocs. Serà un de força i un de cardio. Hi ha molts debats que diuen que què va primer, ¿vale? Pues els estudis ho diuen molt clar. Primer va a l'exercici de força i segon fas l'exercici cardiovascular. Amb la qual el vot d'avui ho farem així. Primer farem la força i després el cardiovascular, d'acord? Així que res, no necessitem material, un rellotge per portar el temps i ja està. Així que, molta sort i ganes. Som-hi! Equipo, comencem amb l'escalfament. Farem 4 exercicis de 30 segons. Si veus que encara no s'ha escalfat, ho pots fer-ho 2 vegades. Així ens faràs un escalfament de 4 minuts i serà collonut, d'acord? Primer exercici, molt senzill. Farem una passa endavant i una passa enrere. Vale? Tu marques el ritme. Recordo que estem a l'escalfament, així que tu mateix. Comencem 30 segons. Passa endavant i passa enrere. Sí? 30 segons. Quan hagis acabat, segon exercici, te'n vas a una banda i correm de banda a banda i toquem el terra. Sí? Toca, suau, toca. I 30 segons. Fes una petita flexió de genolls per començar a activar. Un cop hagis acabat, passem a taló cul. Som-hi! Recorda que estem a l'escalfament, ho fem suau, no ens compliquem la vida, que ja ens cansarem després. Vamos, vamos. Quart i últim exercici, passem a l'skipping. Skipping suau. Si et sents valent, pots aixecar una mica el genoll. Important, esquena recta. And that's it. Som-hi! Bueno, família, un cop hàgim escalfat, anem a començar el bloc número 1 de força, d'acord? Així que seran 5 exercicis que us repetirem 25 vegades. Vale? Farem 4 voltes. Si veus que són masses, pots decidir-ne fer 3 o fer-ne 2. D'acord? Així que va, us explico els exercicis. Primer exercici, squat jump. Fas un squat i quan baixes a dalt, saltes. D'acord? Portem el pes als talons, d'acord? Cul enrere, cames a 90 graus i saltes. Si no pots fer impacte per les teves articulacions, et quedes fent un squat i ja està. Sí? Fent així, 25, d'acord? Qui pugui, salta. Salta. D'acord? Segon exercici, farem l'anys amb una cama. D'acord? Agafes la que tu vulguis, la que més et vingui de gust. Fas una petita separació de cames i hem d'acabar cames 90 graus, esquena ben recta i baixes. Sí? Baixes a baix. Veieu, cames 90 graus, esquena recta. Si veus que per tu és flux, pots donar-hi un jump. Sí? Pot ser lunge, jump, lunge, jump, lunge, jump. Aquí tenim el segon i el tercer exercici, perquè després ho fem amb l'altra cama. Vale? Quart exercici, flexions, 25. Te'n vas a baix, obres cames, te'n vas a baix i obres colzes. Colzes a 90 graus. Sí? Aquí tinc un nivell intermig, que fiquis genoll i completament el mateix. Sí? Baixes i baixes, 25. Un cop hàgim acabat, ens girem i anem a fer sit-ups. Vale? Anem a fer una mica d'abdominal. Toques la part del terra, t'aixeques i et toques els peus. Som-hi. Vigilem les cervicals, que no les forcem i no ens fem mal. 25, i un cop hàgim acabat, repetim la ronda 2, 3 i 4 vegades, vale? Bueno, família, anem a començar el bloc número 2. Espero que us hàgiu cansat una mica en el bloc número 1, però que tingueu encara energia per fer el bloc número 2, si no, malament. L'objectiu d'aquest bloc número 2 és pujar les pulsacions del teu cos i fer una activació super mega gran, d'acord? Així que anem a fer una mica de cardiovascular i així ho farem a tope, vale? Són 5 exercicis de que estarem un minut, d'acord? Igual que abans farem 4 rondes, però si per tu és massa, pots fer-ne 3, 2, com t'he dit abans, d'acord? Així que res, comencem, tinguem l'aigua molt a propet, per si estem cansats, i som-hi, endavant. Vale, anem a començar. Primer exercici, squat burpee, sí? És com un burpee, però sense tocar el pit al terra, d'acord? Fas un squat, fas una planxa activa,
tornes i saltes. Sí? Squat, planxa, squat i puges. Sí? S'ho faig perquè ho mireu així, squat, burpee i ara. Així, un minut. O sigui, no vulgueu anar molt de pressa al principi perquè ens acabarem cansant. És millor anar al mateix ritme i anar fent, sense baixar. Intentar mantenir sempre la primera línia. D'acord? Segon exercici, jab cross. Fiques el peu que tu vulguis davant i fas jab cross, jab cross, jab cross, jab cross. Sí? Intenta anar ràpid, apreta bé l'abdominal. Sí? I ho fas ràpid. A la segona volta canvies de guàrdia per fer-ho una mica diferent. Sí? Perfecte. Tercer exercici. Farem un genoll de cada. Fem un genoll, un genoll. Un. Fes un petit salt, per donar més intensitat a l'exercici. Si no pots, fas un, dos. Un, dos. D'acord? Però si pots fer-ho més ràpid, millor. Quart exercici. Anem a fer climbers. Alinees, fiques les mans alineades a les teves espatlles i l'objectiu és portar els genolls al teu pit, endavant. Sí? Vas de pressa i vigila no aixecar molt el cul. Sí? No em feu així perquè ho fareu malament i ens farem mal a l'esquena. Cul a baix i recte. Important apretar bé l'abdominal i fer-ho el més ràpid que sigui possible. Següent exercici, farem jumping jack. Ajuntes peus i saltes. Si no vols impacte per protegir les teves articulacions, ajuntes peus, obres i aixeques braços. Obres i obres. Fes una petita flexió de genoll per donar més impacte. Sí? Molt bé, un cop hàgiu acabat l'últim exercici de jumping jack i hàgiu acabat la primera ronda, fem un petit descans d'un minut o dos per baixar pulsacions, beure una miqueta d'aigua i fem una altra ronda, sí? Com us he dit, fem 2, 3 o 4 com a màxim. D'acord? O sigui que cada ronda són 5 minuts de treball, doncs si ho fas tot seran 20 minuts fent cardiovascular. Ei, com ha anat? Què? Us ha agradat? Heu suat? Bueno, espero que sí, que us hagi agradat. Recordeu el hashtag jo entreno a casa by Cube, però queda poquet. D'aquí a poc entrenarem al Cube dins el gimnàs. Fer una mica de paciència i tal. Recorda ficar-te també a la pàgina web del YouTube, que tenim les classes dels meus companys, tant com les meues. I res, deixeu els vostres comentaris i ens veiem en una altra sessió. Adeu, fins una altra!